un cert ordre, encara que hi hagués algunes discrepàncies ortogràfiques, alguna fluctuació ortogràfica, però la llengua anterior a Fabra no és un caos, sinó que té una certa regularitat. I parlaven del cas d'Andorra, que insisteix que és molt interessant, i us torno a dir, o si algú no hi era, torno a dir que al museu, perdó, al museu, a l'Arxiu Nacional d'Andorra teniu en línia mostres de documents en català de diversos segles i els podeu veure com s'escrivia a Andorra en el segle XIX, que s'escrivia igual que Barcelona, igual que Mallorca, igual que València, perquè la llengua del segle XIX és una llengua força unificada, perquè és una llengua que surt de la tradició literària. I era una llengua força unificada, però tenia, per alguns, tenia un problema, i és que s'havia distanciat de la llengua parlada, sobretot de la llengua parlada a Barcelona, no tant de la llengua parlada a les Illes o al País Valencià. Aleshores, el modernisme, els joves de l'avenç, Pompeu Fabra i companyia, troben que aquella llengua no era adequada perquè era massa separada de la llengua parlada i el que fan és un trencament de la tradició i substitueixen la llengua, el català acadèmic del segle XIX per un català basat en el parlar de la llengua, en el parlar real de Barcelona, de la zona de Barcelona. Això que va comportar? Que aquest model de llengua basat en el parlar de Barcelona, doncs havien de veure si era assumit al País Valencià i a les Illes. I com que no era assumit, perquè el País Valencià i a les Illes tenien unes formes que coincidien amb les formes clàssiques o antigues o de la llengua acadèmica del segle XIX, doncs el que es va fer va ser una adaptació del model de Barcelona al País Valencià i a les Illes Balears. I aleshores d'aquí surten aquests diversos models de llengua que es fan servir en els usos formals en aquest moment. I la conseqüència, per tant, és que la llengua actual, la llengua que ara s'escriu i es parla formalment, és més acostada a la llengua del segle XX al XXI, però s'ha produït una fragmentació de l'estàndard que el primer dia vàrem analitzar els problemes d'aquesta fragmentació. Direm algunes coses més sobre aquesta qüestió. Clar, això va generar un debat. És a dir, en temps de Fabra, això va generar un debat. Hi havia gent que hi estava d'acord i gent que no hi estava d'acord. Qui no hi estava d'acord, per exemple, era Alcover, mossèn Antoni Maria Alcover, que ell s'hauria estimat més una continuïtat de la llengua acadèmica del segle XIX. Llegiré algun text. Antoni Maria Alcover, pròleg de la gramàtica de Tomàs Fortesa. Tomàs Fortesa és un gran gramàtic mallorquí del segle XIX, un gran gramàtic, que escriu una gramàtica catalana fantàstica. Fabra el considera el seu mestre i el té sempre en compte. I Tomàs Fortesa també estava per la continuïtat de la llengua acadèmica del segle XIX. El pròleg de la gramàtica de Tomàs Fortesa, que és escrit per mossèn Alcover, Alcover escriu: posa de relleu la llengua literària comuna, que la llengua literària comuna havia de ser la mateixa llengua que els nostres grans escriptors dels sigles XIV i XV ens deixaren. Això diu, en principi, Alcover. Llevat de lleugeríssimes tremudances que 3 sigles d'incultura literària hi han determinades i que no afecten tampoc a la substància, en el bessó, en el demble, a l'encarnadura,
a la fesomia general de la llengua. I afirmava que considerava il·lusori tot altre camí, que no sigui aquest, il·lusori tot altre camí per arribar i assolir l'ideal de la nostra llengua literària única dins tot el nostre domini lingüístic. Això és l'Alcover del voltant de 1914-1913, perquè la gramàtica de Fortesa s'escriu en el segle XIX, però es publica el 1915. I només un altre text d'Alcover, que és del 1918, o 18-19, i diu això. Voleu una llengua literària? Ja sabem que quan ells diuen llengua literària, ara diem llengua estàndard, és el mateix. Voleu una llengua literària? Un català literari? Doncs o heu d'acceptar el que feren els grans escriptors dels segles XIV i XV, que enlairà la llengua a les més eminents sublimidats que les llengües modernes hagen assolides, i aleshores vos heu d'afluixar i desfer de la partida de derivacions i de rebordoniments que 3 sigles d'incultura literària hi han introduïts i que tan re de poc l'afavoreixen i que tant i tant la capfiquen i la follen. O bé, és a dir, o això, o una llengua que enllaci en els escriptors dels segles XIV i XV, o això, o bé, diu, o bé, heu d'acceptar l'estat actual que presenta la llengua dins aquells 3 boldrons, 3 modalitats, dins aquells 3 boldrons de comarques idiomàtiques, Principat, Balears, Regne de València. Esporgant-li i eixarmant-li amb tota cura, esment i seny, totes aquelles derivacions i rebordoniments que no es caiguen a la dignitat, sobirania i reialesa d'aquesta llengua 100 voltes estrènua i heroica. La segona solució, és a dir, les tres modalitats, la segona solució és la més factible, la més pràctica, la que ha de trobar menys reclaus, sobams i capamunts. Siga quina sigui la solució preferida, sempre haurà de tenir per base i fonament el bessó, la substància, els trets característics que constitueixen la fesomia de la llengua, que fixaren amb llurs obres immortals els grans escriptors dels sigles XIV i XV, que eren tan consemblants de llenguatge i d'encarnadura idiomàtica que costava molt distingir si eren del Principat, de les Balears o del Regne de València. Bé, doncs, hi havia aquestes 2 opcions. Fabra, ja vàrem dir que el jove Fabra modernista, modern, revolucionari, opta per trencar la tradició i per crear un model basat en la llengua parlada, però parlada a Barcelona, ella era de Barcelona. El jove Fabra, de fet, només coneixia el parlar de Barcelona, després va anar canviant. Però la tria estava feta. Després ve un Fabra més madur, el Fabra del noucentisme, i veu que no es pot partir només del català de Barcelona, sinó que s'han de tenir en compte tots els dialectes i la llengua antiga. Però l'opció ja estava presa. Llavors, Fabra diu en algun lloc que si s'opta per la morfologia de la llengua verbal, per exemple, de la llengua parlada del català de Barcelona, llavors s'haurà de fer el mateix al País Valencià i a les Illes. Hi ha un text de Pompeu Fabra que alguns consideren una meravella i altres l'han criticat. Per exemple, Arasil l'ha criticat durament. És aquell text aquell moment en què s'adreça als valencians i els diu: vosaltres, valencians, no us preocupeu gens d'acostar-nos al nostre català. El nostre vol dir el de Barcelona.
sinó que procureu acostar-vos als vostres clàssics del segle XIV i XV, o del segle XV, no sé què dir, dels vostres clàssics medievals. I així construireu una modalitat de català que estarà al costat de la nostra modalitat catalana, diu ell, i de la modalitat balear. Llavors, aquí hi ha alguna contradicció. Perquè, clar, si Fabra considera que la llengua acadèmica del segle XIX no és vàlida perquè està separada del parlar real, com és que diu als valencians que ells sí que s'acostin als clàssics del segle XV? I per què no s'hi acosta ell, podríem dir, no? Els clàssics del segle XV. Bé, també s'ha dit que això és una qüestió estratègica, que no sabem si ell ho creia o no, però que, tal com estaven les coses i encara hi estan a València, no? Doncs alguns consideren que això són paraules més estratègiques que altra cosa. Però bé, és igual, hi ha alguna contradicció aquí. Bé. Després, Fabra, a la gramàtica del 18, recull la morfologia verbal o les formes principals del País Valencià i de les Illes, però només a la del 18. Les altres gramàtiques només recull les formes de Barcelona. No? És a dir, Fabra codifica una llengua pensada per la gent del Principat. I diu, doncs, que el País Valencià i les Illes facin el mateix, que s'acostin als seus clàssics, que facin el que els interessi i que construeixin, defineixin el seu model de llengua. I ahir dèiem que això és el que van fer els gramàtics del País Valencià, Carles Salvador, Josep Giner, Sanchis Guarner i Enric Való, bàsicament. I a les Illes, Francesc de Porgemoll, bàsicament. Per tant, ara el que tenim és això. Ara el que tenim és una llengua normativa fragmentada en uns models regionals i amb la problemàtica que hem analitzat. Hi ha una cosa que és curiosa de Pompeu Fabra, que és el que aquí la diapositiva ara no surt, però és igual. Diu, una tentació de Pompeu Fabra. Pompeu Fabra va estar temptat de prescriure com a formes normatives la primera persona del present d'indicatiu amb morfema zero, és a dir, sense la O. Jo cant, jo mir, jo estim, en lloc de canto, miro, estimo. Clar, això és una mostra de... Això va contra el que hem dit fins ara, no? D'optar per la llengua parlada moderna de Barcelona, perquè a Barcelona no diuen cant, ni mir, ni estim. Aquí tinc uns textos de Fabra que us llegiré. Fabra va dedicar, ara no sé quantes són, però pot ser 10 converses filològiques, 10 o 12, una cosa així, a aquesta qüestió. És a dir, que li dedica prou espai, li dona prou importància. 10 o 12 converses. I això era cap a l'any 1918, més o menys, quan surt la seva gramàtica, la gramàtica del 18, que és la que es va considerar la gramàtica referencial, normativa o oficial, diuen alguns, el que sigui. Bé, no, és del 20, és de 1920, però és igual, entre 8 o 20 és igual. Diu a una conversa, són molts, actualment, els escriptors a qui desplauen les formes verbals a no, canto, temo, etc. I alguns fins semblen inclinats a substituir-les per les corresponents formes sense desinència, cant, tem, etc. No parla de mallorquins o d'illencs, sinó de gent del continent. I és sorprenent, perquè diu, són molts els escriptors a qui desplauen aquestes formes amb la O.
Diu, no és rar avui de trobar en els nostres poetes i àdhuc en els nostres prosistes formes com pens, estim, implor, etc. Certament, aquestes formes arcaiques no han estat mai completament bandejades de la llengua literària. Els poetes de la Renaixença hi recorrien mantes vegades, però mai segurament, no havien estat usades amb la freqüència d'ara i sobretot mai, fins ara, ningú no havia gosat a pensar que pogués intentar-se de fer-ne altre cop les formes normals del català literari. És sorprenent una mica, no? Informa que en aquell moment hi ha molta gent, escriptors, clar, que prefereixen les formes clàssiques sense la terminació o. I què diu Pompeu Fabra sobre això? Què diu després? Doncs, en principi, sembla que li agrada la idea, no? Sembla que li agrada la idea. Perquè diu, habituats a practicar en el nom, en el substantiu, habituats a practicar en el nom la supressió de la O final, a canviar grupo, disco, etc. per grup, disc, etc. La substitució de penso o invoco per pens o invoc, encara que més difícil, no ens apareix com una cosa irrealitzable. Es tracta d'aplicar al verb una operació que estem acostumats de fer en el nom. El pas de penso a pens és paral·lel al de grupo a grup. So que el fa més difícil és que la O en el verb és un so significatiu, una desinència personal. Però en català ja tenim un gran nombre de verbs en què la primera persona prescindeix d'aquella desinència. Crec, veig, visc, etc. No seria, doncs, enraonat d'intentar, si no avui, més endavant, la substitució sistemàtica de les formes penso, invoco i anàlogues per pens, invoc, etc. Aquesta és la tentació de Fabra. En principi, doncs sembla que li agrada la idea. Però després treu els problemes d'això, els inconvenients. Els analitza molt a fons. Fa un estudi detalladíssim i fantàstic dels problemes que té l'ús de la primera persona en morfema 0. I que bàsicament són problemes ortogràfics. Són problemes ortogràfics. Tota mena de dificultats sorgirien, diu. Com ha de ser la primera persona del present indicatiu del verb envejar? En veig? Com ha de ser? Bé, diu, no ho demana, diu, hauria de ser en veig. En viger? En viger, com puig, com mig. La del verb llevar hauria de ser lleu, diu. Lògic. Lògic, igual que nova fa nou, llevar fa lleu. Bé, després parla de grups de consonants finals, no? Alegrar, com ha de ser la primera, com hauria de ser la primera persona del verb alegrar, córrer, aquests verbs en què si es lleva, si es treu la O, queda un grup de consonants insòlit, no? Jo corr, jo alegre, jo ent, d'entrar. La Fabra sap molt bé, i ho diu aquí, que els clàssics el que feien és mantenir una vocal de suport, que era la E. Era la E. Jo entre, jo m'alegre, jo corre. Clar, però en aquell temps, en els principis de la llengua, encara no hi havia la neutralització de les àtones i, per tant, es podia dir jo m'alegre i ell s'alegra,
com encara es diu a València. Bé, és a dir, Fabra treu una sèrie de problemes que comportaria la recuperació de les formes clàssiques. I diu, doncs això, no? Aquests verbs que acaben amb un grup de consonants inviable, impossible en posició final, com ho resolem? Diu, podríem posar la E de la llengua medieval. Llavors tindríem el problema que confondríem els orientals confondríem la primera persona amb la tercera i això crearia un problema, etc. I arriba a la conclusió, diu, nosaltres trobem justificada l'aversió envers les formes a no. Però tant com ens plauria de veure alliberada la nostra llengua d'aquestes formes, tan contràries al seu geni, havem de reconèixer que el restabliment de les formes antigues, desproveïdes d'aquella desinència, ofereix dificultats grosses, pot ser insuperables. I aquí ve una altra contradicció de Fabra, perquè tothom en aquesta vida, també els grans personatges, com Fabra, tenen contradiccions. Si Fabra havia dit que nosaltres, els catalans del Principat, construirem el nostre model sobre la llengua parlada actualment i que els valencians i que els illencs ho facin sobre la seva llengua parlada i la seva tradició, etc. Llavors, clar, se suposa que si a les Balears es diu la primera persona sense terminació, morfema zero, se suposa que això és la que s'ha d'emprar, no? Se suposa. I aleshores, tota aquesta sèrie de problemes ortogràfics tan complicats que fan inviable la recuperació al Principat, què passa a les illes? Desapareixen els problemes ortogràfics? No? És que és una contradicció, això. Perquè si els illencs hem de continuar escrivint, i de fet ho fem, les primeres persones amb morfema zero, doncs què passa amb els problemes ortogràfics? Sí, clar que hi són, però són irresolubles. No, evidentment que no. Poden resoldre. De fet, és un dels temes que jo he treballat, l'ortografia de la primera persona. He escrit uns quants articles, propostes, i la meva proposta és seguir sempre la coherència del sistema. Llevar fa jo lleu, envejar fa jo enveig, pujar fa jo puig. Encara hi ha gent a Mallorca que diu jo puig i jo lleu. La majoria ara diuen, usen una forma analògica, que jo llef i jo enveig. Però encara hi ha gent que diu jo puig, jo lleu. Doncs això, que jo crec que es pot resoldre. La primera persona de llevar es lleu, la primera persona de pujar es puig, la primera persona d'estudiar, com seria aquesta? Això no surt a les converses de Faro, em sembla. Doncs, què deien els clàssics? Jo estudio, amb U, no amb O, i amb diftong. Estudio, jo canvio, tu canvies. Això ara no ho diu ningú, però bé, ahir dèiem que l'estàndard és un artifici per definició, i que l'únic que cal és implementar-lo, vehicular-lo i ensenyar-lo, i si es fa bé, si hi ha sort, funciona. Si hi ha sort, no, si hi ha mitjans i poder, funciona. I aquestes formes verbals que acaben en grups consonàntics, què s'ha de fer? Aquí és un poc problemàtic. De fet, a Mallorca, a les illes, el que s'escriu normalment és el verb sense la O, és a dir, jo m'alegr, gr, jo obr, jo entr. Jo crec que això no s'ha de fer. Jo hi estic en contra, perquè això, és a dir, si concebem aquestes formes com una particularitat dialectal, doncs endavant. Però si les concebem com Fabra estava tentat de concebre, com a formes generals de la llengua, és evident que
els usuaris de la llengua en general no poden escriure jo m'alegr amb una GR final o jo corr amb dues R's finals. Llavors aquí s'ha de posar la vocal de suport, que és la solució. La solució sempre és la tradició i els clàssics. Quina vocal de suport? Aquest és el problema. Jo personalment, la meva opció personal és escriure la O en aquests casos, més que la E. Els valencians diuen, per què no poses la E? Doncs sí, també seria possible, però el que passa és que els orientals tenim un problema, que és la neutralització de les A's i les E's àtones, i aleshores, quan diríem entra, no sabríem si és ell o si sóc jo. També seria una petita concessió al català central, perquè els qui creiem en el que es diu l'estàndard composicional, que vol dir un estàndard únic, unitari, el mateix per a tots, però que pugui rebre aportacions de les coses més interessants de cada dialecte, doncs, bé, que això seria una concessió al català central, Josep Maria. Aquí a Catalunya del Nord hi ha la I. Hi ha la I, que segurament és el tancament de la E valenciana, podríem dir. Bueno, valenciana, general prèvia. Sí. Aquí el que va passar és que la llengua medieval té la primera persona sense terminació, jo mir, jo estim, però quan hi havia un grup consonàntic hi posava la vocal de suport, la E de suport. Si llegíeu Usias March, el que sigui, doncs diu jo mir i jo obre, que cap pot ser, no sé si diria obri, però jo m'alegre, alegre. Llavors, quan la E i la A es neutralitzen en català oriental, surt un problema i és quan apareix la O en català central, que surt d'un fenomen d'harmonia vocàlica, d'assimilació de vocals, a partir de formes en què la síl·laba tònica té una O, com corro, com corre, seria en principi, corre, omple, no sé què, torre, de torrar. Quan la síl·laba tònica té una O, llavors la vocal final s'hi assimila i es canvia en O, com passa amb nostro, vostro, moro i tot això, no? Tot això. I aquí es va produir una ampliació d'aquest fenomen i aquesta O, que en un principi apareixien aquests verbs, jo corro, jo torço, i llavors s'estén a tot el paradigma. I al País Valencià, com que no es va produir la neutralització de les A's i les E's, doncs cap problema. Varen continuar dient, bé, el que va passar al País Valencià és que la E aquesta, que era una vocal de suport per resoldre grups consonàntics finals, s'estén a totes les formes i apareix jo mire, jo estime, i a la Catalunya del Nord aquesta E es tanca en una I i surt jo miri, jo estimi, que supos que són formes que també s'escriuen a Catalunya del Nord. Això depèn de cada escriptor, de cada persona que escriu, perquè aquí hi ha molt poc ús públic de la llengua. Bé, doncs això és la temptació de Pompeu Fabra, que aquí al final va guanyar el dimoni, no? Va guanyar el dimoni en aquest episodi de temptació i Fabra va renunciar a les formes clàssiques. És l'únic cas en què Fabra considera la possibilitat de recuperar una forma medieval. En els altres casos, de cantam, cantàs, no ho considera. I ho considera perquè Fabra tenia una autèntica aversió a la O final, que després ha estat matisada per Coromines i per altra gent. Però Fabra tenia una aversió a la O final, cosa justificada, també justificada, perquè el català és una llengua que encara que la llengua popular hagi tendit a posar os finals, dir un enterro, per exemple, no és cap castellanisme, és una forma popular de la llengua popular. La llengua popular tendeix a posar os finals. I diem no sé,
per aquí pot ser no, però per Mallorca diem un tombo, un gisco, un capfico, a part d'un enterro. Enterro ho diuen a Catalunya del Nord, també. Això és molt antic, és anterior als tractats dels Pirineus. Bé, o sigui, és l'únic cas en què Fabra considera la possibilitat de restaurar una forma clàssica, però això està en contradicció amb el seu ideari de llengua parlada viva, simplement que es justifica per aquesta versió a les os finals. Veiem si per aquí... Què tenim? Joan Coromines també era partidari de... Joan Coromines té una conversa que diu que s'ha d'acceptar enterro i... Bé, sí, Coromines és el de l'altre extrem, no? Fabra té una versió a l'o final i Coromines és un defensor de moltes paraules amb el final. Viudo i clero i tot això. Molt bé, sí. Són visions diferents, Fabra i Coromines. No sé com es diu. Així i tot, això volia dir una cosa i no ho he dit, que és a dir, justificant una mica l'aversió de Fabra per l'o final. És clar que hi ha moltes paraules que no són castellanismes i són catalanes, com això d'enterro, i no sé si viudo o no, això és discutible, potser sí també. Però tornem allà on érem, a la idea que els estàndards són, en un principi, artificis. Fabra mateix diu, una llengua literària, avui llengua estàndard, sempre és una cosa artificial i selecta. I tota la vida de Fabra es destina a crear aquesta cosa artificial i selecta que se suposa que amb el poder polític i amb la vehiculació deixarà de ser una cosa artificial i serà una cosa natural. És el que ha passat en tots els estàndards del món. I aleshores, si el geni de la llengua és la pèrdua de la vocal final del llatí, la terminació us del llatí, si el geni de la llengua és aquest, per què no fem que l'artifici vagi en aquesta direcció? A mi em sembla perfecte. I això ha generat unes polèmiques increïbles entre Coromines i Moll, per exemple. Per posar un altre cas curiós, el cas de quadro i moda o modo. Coromines defensa quadro, per exemple. Quadro. I diu que és un italianisme, crec. Bé, pot ser un castellanisme si vol dir una pintura. En tot cas, si vol dir això que diuen el Marc, una cosa quadrada, pot ser sí que és un italianisme o pot ser un castellanisme. Aquestes coses són difícils de saber. Però Coromines defensa quadro. Això de quadre diu no, això no. No ho diu ningú, no sé què. I Moll també. Moll defensa quadro. I diu que quadre és allà on hi ha els cavalls. Un argument molt feble, no? Molt feble. Però després, Moll defensa modo, en lloc de moda, modo, que és el que la gent deia en principi. Sempre s'havia dit modo. Un terme mot que no és tampoc de la llengua popular i col·loquial, sinó que és més del llenguatge més escrit, més culte. Modo. I Moll fa una defensa de modo, no sé per què, perquè diu que moda és massa artificial i que la gent diu que sempre s'ha escrit modo. Cosa que és cert. En la tradició s'escrivia modo. I després surt Coromines i li fa una crítica brutal a Moll, per això de modo. I comença a treure exemples de paraules que en la llengua popular acaben en bo, però que les hem canviades per paraules que acaben en bé. En moda, moda. Modo, moda. Llavors hi ha una contradicció immensa en el discurs d'aquests personatges, hi ha moltes contradiccions. I per tant jo crec que la idea de Fabra d'anar cap allà on va el geni de la llengua, encara que siguin coses artificioses, doncs endavant.
Allà. Què més? Sí. Pot posar? Això és La temptació de Fabra, doncs un episodi de la història de la llengua interessant. I ara parlarem una mica més del País Valencià. Ja hem vist que després que Fabra faci una codificació molt pensada per al Principat, els valencians fan una adaptació d'aquesta codificació al País Valencià i fan el model valencià. Aquí tenim els noms, Carles Salvador, Sánchez Guarner, Enric Való, Joan Fuster també, no és un gramàtic, no l'havia esmentat, però també ha participat en tot això. Falta Josep Giner, bé, és igual. La llengua que s'ha escrit de Fabra ençà en el País Valencià és el model creat per aquests gramàtics. I després, cap a l'any 2000 o per aquí, fa una vintena d'anys, hi ha unes noves tendències, noves tendències al País Valencià, que és un altre model, no molt, però lleugerament diferent, promogut per l'AVL, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la Generalitat Valenciana, el seu model de llengua administrativa, els mitjans de comunicació com a Punt, abans Canal 9. Llavors, aquí teniu la comparació dels dos models i els canvis que s'hi han introduït. Per exemple, en el model clàssic, diguem-ne clàssic valencià, clàssic del segle XX, hi ha un predomini dels demostratius reforçats, que sempre s'han considerat com les formes preferents o habituals. Aquest model el trobam en escriptors, el trobam, què sé jo, en la llengua que escriuen els valencians al Temps, a VilaWeb. Doncs en aquest model es fan servir habitualment els demostratius reforçats. Un col·lega valencià em deia un dia, això és l'equivalent al vostre article salat. L'article salat seria equivalent a este, esta, i l'article estàndard seria equivalent als demostratius. No sé si ben bé igual, però ell em deia això. O sigui, volia dir que això era fa molts anys, fa més de 20 anys. Vol dir que en el llenguatge parlat de la gent es diu esta i esta i estos i eixos i eixes, però s'escriu aquest, aquesta. Això era abans. Ara s'ha substituït, vull dir, la preferència en els documents de la Generalitat, a les coses que produeix l'AVL, com el diccionari, etc., s'usa regularment els demostratius simples, que ja comentava ahir que no és a part d'este, que és un poc estrany, no és cap castellanisme, sinó que són formes de la tradició, d'aquella llengua tradicional de tots els segles. A Mallorca fins i tot, que ningú, no he sentit mai a ningú dir esta o estes, no ho ha dit mai ningú, mai no ho sé, però pel record que tenim no. Però s'escrivia, si agafeu textos mallorquins, del segle XIX, del segle XVIII, surt, este, no sé, esta, estes, no sé com es pronunciava. Després, hi ha canvis també pel que respecta a la morfologia verbal. El model, diríem, clàssic és preferesc, prefereixes, i el subjuntiu preferesca, que són les formes del català acadèmic del segle XIX. De per tot. I ara això s'ha substituït en l'altre model per les formes en isc, que sempre havien estat bandejades de la llengua literària. Preferisc o preferisc, preferixes, i el subjuntiu preferisca o preferisca segons les preferències de cadascú. Un altre canvi, el subjuntiu, l'imperfecte subjuntiu, que en el model clàssic és cantàs i cantasses,
la llengua acadèmica tradicional, general, i ara s'ha substituït, no 100%, sinó que hi ha un predomini en aquell model de les formes cantara, cantares, etc. Algunes altres coses, com per exemple subjuntius com vulga o culla, que són els que codifiquen normalment les gramàtiques esmentades, ara hi ha de preferència per les formes palatalitzades vulga, cullga. L'infinitiu, això està al revés, perdó. El veure i el veure s'han canviat, aquí s'han intercanviat. En el model clàssic és veure i ara, en el model que ara predomina, és vore. Això també està canviat, el 2 i el 2 haurem d'arreglar això. Alerta que no us confongueu. El 2 i el 2 estan girats. La preferència tradicional és el femení dues i ara tot el que escriu l'ABE, la Generalitat, és dos. Que tampoc és cap castellanisme, però bé, és igual, és antic, però dues va més a favor de la unitat que no dos. La segona persona del present, tu ets, el model dels gramàtics clàssics és tu ets, i ara el que predomina és tu eres. Tu eres que, clar, es confon amb el passat, també, no? Té aquest petit problema. O el participi del verb ser, que en general en el model més unitari i clàssic és estat, i ara al País Valencià només sabeu escrit sigut. Bé, naturalment no tots els gramàtics valencians esmentats aquí són exactament, no coincideixen al 100%. N'hi ha que són més unitaristes, més partidaris de la unitat. Per exemple, Carles Salvador o Enric Való sobretot, que és el darrer, codifiquen, proposen un model més unitari. En canvi, Sanchis Guarner era, en fi, més partidari de satisfer desitjos populars, etc. Potser podríem acabar llegint algun text. Ja dic, amb això hi ha hagut sempre moltes polèmiques, som el país de les polèmiques lingüístiques, que deu ser una característica de les llengües subordinades. En les llengües no subordinades també n'hi ha alguna de polèmica lingüística, però no al nivell del nostre cas. En aquesta qüestió valenciana de quina llengua s'ha de fer servir, ja hem vist que hi ha aquests dos models, la tendència és cap a una llengua més allunyada de la resta del país, i això per a mi és negatiu. Em sap greu, però jo crec que l'estàndard hauria d'anar cap a la unificació i veiem que el que surten són tendències de populistes o col·loquialistes, de català que ara es parla, de català del carrer, i això encara fragmenta més la llengua. Cal dir que aquestes tendències no són només valencianes, també hi són al Principat, també hi són a Barcelona. És el fenomen que va sorgir als anys 80, que també hi ha una espècie de desviació, si es pot dir així, o de trencament, amb la tradició de Pompeu Fabra. Pompeu Fabra, malgrat que no se'n surt en la qüestió de la unitat de l'estàndard, malgrat tot, i com més passa el temps, més n'és partidari d'unificar variants. Doncs als anys 80 a Barcelona sorgeix la mateixa tendència que va sortir després a València, que és anar cap al català del carrer. Va aparèixer una cosa que en aquell temps es va dir el català light, i també hi ha hagut tendències en aquest mateix sentit. El model lingüístic de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, TV3, Catalunya Ràdio, per exemple, només per citar pot ser el mitjà que té més influència sobre la gent,
també passa el mateix. Penseu, per exemple, que Pompeu Fabra va codificar un sistema de pronoms febles, per a mi, molt bo, molt encertat. Encara segurament hauria pogut anar més lluny i fer-lo més unitari, però va codificar un sistema de pronoms força separat de la llengua vulgar de Barcelona, ja ho sabeu, això, no? I pensant sempre en una llengua, primera, molt funcional i segona, més unificada. Llavors és quan Fabra proposa, codifica, prescriu allò del liu, liu, lin, els les, i aquestes coses que alguns troben molt complicades i que jo trobo la cosa més simple del món. Els o, els en, els els les, donar-los els, donar-los les. Doncs això no és cap jeroglífic, sinó que això és pura lògica. Aleshores, què ha passat? Que aquesta norma s'ha fet servir fins que venen els lingüistes, o com es digui, de TV3, i diu tot això fora. I diuen aquí, això podeu consultar l'ESADI, que és el model de llengua, el llibre d'estil de la corporació, i el que diu el model, el llibre d'estil, és que aquí el que es fa servir és allò que diu el parlar del carrer. Res dels els i els les, ni liu, ni lin, sinó allò que diu el català del carrer, que sempre és els i per tot. És a dir, aquesta tendència populista també hi és a Barcelona. I jo crec que l'existència d'aquesta tendència a Barcelona cap als anys 80 ha afavorit també, o potser ha servit de justificant, no ho sé, de les tendències al País Valencià. A les Illes no hi ha tendències en aquest sentit. Es manté molt estable el model que va codificar Francesc de Borja Moll. Si de cas, hi ha alguna tendència unificadora, si de cas, que alguns han promogut a partir d'allà on han pogut, per exemple, a la Universitat de les Illes Balears. Però no hi ha hagut cap retrocés ni cap tendència disgregadora com sí que n'hi ha hagut al País Valencià i a les Illes. Bé, només no hi ha més temps, però només vull dir que això sempre ha estat polèmic. Entre els gramàtics valencians hi ha unanimitat, hi ha hagut unanimitat a construir un model que no sigui el de Barcelona, amb aquests subjuntius en i, aquestes coses, sinó a partir dels seus clàssics o del que es parla en aquell moment. Però tampoc hi ha unanimitat al 100%. Ja he dit que no és igual Sanchis Guarner que Carles Salvador, ni és igual Josep Giner que Enric Való. I hi ha un personatge que Joan Fuster, que també intervé en tota aquesta polèmica. Joan Fuster és una altra visió completament diferent. Joan Fuster o bé és un defensor de la columna de l'esquerra, és a dir, d'aquest model més unificador, que ha fet servir en alguns escrits seus, o bé opta directament per el mateix català que és sempre a Barcelona. Si llegiu nosaltres els valencians, la qüestió de noms, o qualsevol llibre de Joan Fuster, és exactament igual que si l'hagués escrit un barceloní. És exactament igual. És l'opció personal de Joan Fuster. I ara no tinc temps, però hi ha textos, hi ha lletres, això que en espanyol es diuen cartes, hi ha lletres que intercanvien Joan Fuster i Sanchis Guarner, que és molt interessant. Això hi ha un article d'Antoni Ferrando que es diu Sanchis Guarner i la gramàtica valenciana, la gramàtica valenciana de 1950, em sembla que és, i hi ha un apèndix amb aquestes lletres en què Joan Fuster i Sanchis Guarner, que són bons col·legues i amics, i s'intercanvien lletres, i hi ha uns elements de debat que són molt interessants. Joan Fuster, Sanchis Guarner diu que s'ha d'enllaçar amb el poble, s'ha de seguir la sensibilitat del poble,
i no poden construir una llengua separada del poble i això, molt bé. Però després Joan Fuster li replica i amb una certa vacil·lació, en un principi defensa i usa ell mateix el model valencià aquest de l'esquerra, però en un altre moment diu, no, mira, una llengua estàndard ha de tenir, una llengua moderna, nacional, etc., ha de tenir un sol estàndard, una sola morfologia. Això ho diu Joan Fuster, que hi ha una certa vacil·lació, però en tot cas són elements de reflexió i de debat interessants, i com que no tenim més temps, i no vull robar temps als professors que venen ara, doncs el deixem aquí. Agraït per la vostra assistència, pel vostre interès, i en teniu sempre el correu electrònic, el Twitter, ja on sigui, en teniu a la vostra disposició. Gràcies i fins l'any que ve, si Déu i les autoritats volen. Molt bé.